Som-hi! Bona nit i bona hora, la-la-la-la. Honestament, defenses ideals, camines amb l'estem, és un destí que tots anhelem. Dins dels pioners, truquen al present, desitjant un futur que tots volem realitzar, de llibertat. Tornarem a cantar i tornarem, perquè siguin ben lliures. Us volem amb un rostre somrient i exigim llibertat. I tornarem. Com cada primer dilluns de mes, estem presents Morea i Lila per reivindicar sempre les dones que han estat assassinades i que podran ser que siguin víctimes de la violència masclista. Avui també hem portat una rapsòdia professional, la Jus, que ens llegirà un poema de Cançó de fer camí, de la Maria Mercè Marçal, i com sempre donar gràcies als cantaires i les cantaires per acollir-nos cada primer dilluns de mes i que ens volem vives, lliures i amb vides dignes. Bueno, només us llegiré un poema de la Maria Mercè Marçal que me van demanar que busqués un i aquest m'ha ressonat molt perquè penso que estem en un moment que hem de pensar en positiu i amb esperança. I diu així: vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a l'espí. Anirem lluny, sense recança, d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança, i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la meva barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços, i serem quatre, serem cinc, i els nostres ulls estels esparsos oblidaran tots els confins. Partim pel març amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. I serem 20, serem 40, amb la lluna per estandard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada serem 500, serem 1.000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit. Bé, el llaç groc avui, doncs perquè hi ha gent que encara no ha entès el que significa. Suposo que us ha arribat a través de les xarxes aquest cartell en què el flamant candidat a la presidència de la Generalitat per part del Partit dels Socialistes de Catalunya doncs
es presenta la seva imatge amb una llegenda que diu el nom del candidat i a sota hi diu per curar o amb la vacuna preparada per curar i a l'altre costat hi ha el llaç groc. És a dir, estigmatitzar un moviment pacífic, democràtic, criminalitzar-lo i fer de manera doncs que en la societat, en el conjunt de la població arreli aquesta idea de que aquesta gent que defensa aquestes idees pacíficament, democràticament, doncs se les ha de vacunar, se les ha de administrar una vacuna. Esclar, això, de fet, sembla una segona versió, una continuació d'allò que deia fa temps l'exministre Josep Borrell, oi? En què calia desinfectar. És a dir, que sempre que arriba una contesa electoral, que allò es va ser a les eleccions del 17, doncs sempre que arriba una contesa electoral resulta que a una part important de la població se l'ha de vacunar, se l'ha de... això. En fi, nosaltres el que aquí demanem és que el candidat a la presidència de la Generalitat per part del Partit dels Socialistes doncs fes el fort de desmarcar-se ràpidament, ja ho hauria d'haver fet, no sé si ho ha fet, però desmarcar-se ràpidament d'aquest cartell, treure'l de la circulació, rectificar i demanar perdó a tantes i tantíssimes persones que defensen una altra opció igual de legítima que la seva. Per tant, emplacem el candidat a desmarcar-se d'aquest cartell, retirar-lo immediatament i demanar disculpes també públicament. Per tot això el llaç groc. I els que tingueu manera de fer-lo evident, doncs jo demanaria que el féssiu evident, aquest llaç groc, en aquest moment de cantar la cançó. Groc, som-hi-va! Groc, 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 és groc el nostre llaç, groc el nostre llaç, groc és el color. Groc, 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 és groc el nostre llaç, groc el nostre llaç, groc el nostre de Quan somrius, del Josep Tió, que van fer en el seu dia per homenatjar a tot el personal sanitari que s'hi ha deixat la pell literalment durant aquest temps de pandèmia i que s'hi segueix deixant la pell i que s'hi seguirà deixant la pell perquè sembla que no hi ha massa bons auguris, si més no per aquests propers dies. Per tant, em sembla que és de justícia en aquest any que comença, ens sembla de justícia reconèixer una vegada més la seva feina, la seva tasca, a vegades no pas amb tots els mitjans necessaris, no pas amb totes les directrius prou clares, no pas amb tots els protocols prou especificats, o no sé com dir-ho, però en qualsevol cas amb una professionalitat admirable i amb una abnegació
total i absoluta. Per això ens sembla que és de justícia cantar aquesta cançó avui i fer una crida a tothom a la responsabilitat, perquè realment qui s'hi juga més, o més ben dit, tots ens hi juguem tot, però els que estan a primera línia pot ser més que ningú. Per tant, per ells, per elles, aquest quan et purin amb la música del Josep Pio. Ara que hem d'estar, tenim, va, ara que hem d'estar tancats a casa, ara que no podem pas sortir ni al carrer, ara que les places estan buides, avui que vivim amb l'aire al cor, ara que veiem que tantes vides pengen d'un fil massa vist. Avui que des de casa anem teixint solidaritats, ja donem que us hem de donar cap i sortim als balcons cada vespre quan festeja, agraïm la vostra feina per les cures que sou, la i crec fort, sou herois dins la tempesta, pel vencer sou l'esperança, mai no us ho direm pas prou. Sanitaris, metges i infermeres, tots els que treballeu per fer rutllar cada hospital, us enviem cartant aquest missatge. Gràcies, moltes gràcies, gràcies mil. Som a les vostres mans i això ens confia. El vostre exemple ens farà ser millors. El vostre compromís, la vostra lluita, sense descans, para que s'acabi el son. I sortim als balcons cada vespre quan festeja, agraïm la vostra feina per les cures per tothom. I els estats diguem fort, sou herois dins la tempesta, pel bon fer sou l'esperança, mai no us ho direm pas prou. Avui suposo que us ha arribat la campanya que estem fent com a Òmnium amb la signatura de 50 personalitats a nivell mundial demanant l'amnistia. Clar, el primer que us voldria explicar és les diferències que hi ha entre el que és l'indult i el que és l'amnistia. La voluntat de tots els que estem aquí, des de fa ja un munt de dies, un munt de setmanes, és que els presos polítics i les preses polítiques tornin a l'hora de sopar, del dia que estem cantant cap a casa seva. Això és evident. I també crec que som tots conscients des del primer dia que això depèn única i exclusivament del govern espanyol, que té l'eina, com molt bé la setmana passada comentava el Jaume, de l'indult. Si els presos i les preses polítiques continuen a la presó un sol minut és perquè el govern, en aquest moment format pel PSOE i per Podemos, així ho vol. Simplement així. Però també tinguem en compte que l'eina jurídica de l'indult suposa un perdó individual a cadascun dels que han estat empresonats, els que han estat jutjats i declarats culpables. És una eina individual per cadascun d'ells, que el govern més progressista de la història podria utilitzar demà mateix o avui mateix i que demà estiguessin a casa. En canvi, l'eina de l'amnistia és diferent. No és una solució individual per aconseguir que els nostres nou estimats i estimades presos polítics tornin a casa, sinó que és una eina més general que dona cobertura i abaste la totalitat dels 3.000 represaliats que, com sabeu, en un recompte fins i tot una mica superficial que hem fet des d'Òmnium, tenim al país des d'octubre del 2017.
L'eina de l'amnistia és una eina política en la que no el govern, sinó el Parlament, com a dipositari del conjunt de la sobirania de l'estat espanyol, decideix que vol fer un pas polític per a la solució d'un conflicte polític. Això és el que estem proposant des d'Òmnium i sobretot tinguem també molt en compte que aquesta proposta d'amnistia ara és la proposta que ha generat el consens de totes les forces polítiques independentistes per recolzar-la. Jo no sé si ho aconseguirem, és una manera fina de dir que evidentment no ho aconseguirem perquè no hi ha la voluntat política per part de l'estat espanyol de donar una solució política al conflicte polític. Això crec que tots som conscients. Però també tinc molt clar que la nostra responsabilitat, i per això que estem aquí a plaça i que continuem cridant des de l'octubre del 2017, és que ho tornarem a fer, que tornarem a exigir la totalitat dels nostres drets i tornarem a exigir que per l'exercici dels nostres drets això no ens comporti cap pena de presó. Continuarem exercint la desobediència civil i continuarem exercint absolutament totes les eines polítiques, jurídiques i cíviques que tinguem al nostre abast. La reclamació de l'amnistia és una d'elles. És una d'elles que ens permetrà almenys una cosa, i és desemmascarar una vegada més la no voluntat del govern espanyol de negociar. Una cosa que crec que tenim prou constatada, doncs ho tornarem a fer. La constatarem les vegades que convingo, perquè serà la manera que tindrem de poder finalment, que aquesta veu que aquestes 50 personalitats que avui han donat suport a l'amnistia acabaran reconeixent a nivell internacional que simplement no és possible una solució pactada, dialogada. I llavors ja només ens quedarà una petita cosa, i és que ho tinguem també clar a nivell intern, que a nivell intern tinguem molt clar que la independència de Catalunya, la llibertat individual i col·lectiva només depèn de nosaltres, de la nostra voluntat. Res més que això. Tinguem-ho molt clar. Aquesta és una manera, la sol·licitud de l'amnistia, primer per constatar una certa unitat d'acció, que fa molts dies, fa molt de temps que estem reclamant fins i tot aquí a plaça. Doncs per aquesta campanya tots els partits polítics independentistes s'hi han posat d'acord. Segona, és una manera també de constatar que no ens aturem, que continuem exigint uns drets polítics, que continuem exigint que l'exercici d'aquests drets no ens porti a una presó. I tercer i fonamental, constatar que la majoria del nostre país vol una solució política per un conflicte polític. Això només acabarà amb una solució política. Respecte de la repressió és amb l'amnistia i respecte de la llibertat col·lectiva serà amb el reconeixement del dret a l'autodeterminació. Res més. Nosaltres no ens aturarem. Continuarem aquí a plaça i a tots els carrers. I ara, el que us demano, sisplau, si teniu a bé, és de signar per l'amnistia. Tenim aquí uns quants fulletons, si no a la nostra seu, a Òmnium, us trobareu cada dia de 6 a 8 i durant uns quants dilluns tornarem aquí amb uns quants fulls per recollir les signatures. Moltes gràcies, bon any, cuidem-nos i llibertat individual i col·lectiva. Visca la terra. No penseu que no estic d'acord amb el que diu l'Andreu. I he signat, a més a més. I us animo a signar a totes i a tots, perquè és veritat que hem de seguir batallant a tots els nivells i posar de cara a la paret aquest estat demofòbic que no té els mínims estàndards democràtics per ser considerat una democràcia amb cara i ulls, una democràcia amb una mínima qualitat, oi? I un altre fet que ens recorda, i això que estem dient ara, és el que ara, el motiu pel qual ara farem les corrandes d'exili avui. Avui fa 1000 dies que l'Adrià Carrasco és a l'exili. Va haver de fugir, va haver de marxar, va haver d'exiliar-se, com a conseqüència d'aquesta repressió desfermada, desbocada, que des de 2015 cap aquí, doncs això, té en el seu punt de mira, té com a objectiu la persecució, l'estigmatització, com dèiem abans amb el cartell del senyor Illa, ara et dic el nom del senyor Illa, i etcètera, no? I per tant, avui fa 1000 dies d'això, d'aquest altre fet.
monstruós que en una democràcia digna de tal nom la gent s'hagi d'exiliar per motius ideològics, motius de pensament, motius polítics, en definitiva. Doncs dedicat a ell i a totes les persones que són a l'exili, però especialment avui a l'Adri i a la seva família, corrent des d'exili. Una nit de lluna plena, tramuntaren la carena, lentament sense dir res. Si la lluna feia el ple, va per fer la nostra pena. L'estimada m'acompanya, d'aquest lluna i aire greu, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Com una mare de Déu, l'estimada m'acompanya. Perquè ens perdoni la guerra, que ens sembla que l'esquerra. Abans de passar la ratlla, vaig aquí més a la terra i la corona amb l'espatlla. A Catalunya naixí, el dia de la partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sense vida. Bueno, olvido jamás será vencido, dels Quilapayún. Bé, avui la volem dedicar especialment al Pepe Mújica, que segur que va ser president de l'Uruguai durant 5 anys, del 10 al 15, em sembla, i que ara fa uns dies es va solidaritzar plenament amb els presos polítics. De la mateixa manera que ho hem fet avui aquesta 50ena de personalitats d'arreu del món. Jo no ho sé, però no he llegit la llista de les 50, però no sé si hi ha cap personalitat espanyola entre els signants. N'hi ha alguna? Ni una? Ni una. O no hi ha personalitats, o no hi ha empatia, o no hi ha solidaritat, o les dues coses, no sé. Bé, en qualsevol cas, el Pepe Mújica, un referent moral i ètic de governant, doncs ara fa uns dies va fer exercici de solidaritat amb els presos polítics i a ell especialment. Moltes gràcies, Pepe. Des de Plaça Paeria, no sé si t'arribarà el missatge, però t'ho agraïm sincerament i entre d'altres, però especialment va per tu avui aquest pueblo virtual.
cap a Reis, un conte, el Polsim màgic. Està basat en el conte de Jordi Cuixart, que es va inspirar en els dibuixos de la sala de convivència de les persones on, des de fa més de 3 anys, fa el vis-a-vis amb els seus fills i la seva dona. Diu així: una explosió de colors, naïfs, vius, arrodonits, deambulen per un conte on els somnis es compleixen i salven nostre planeta de la total destrucció. El narrador de la història, el tenaç Jordi Cuixart, un heroi de Catalunya, ha begut la inspiració de la font d'aquells dibuixos creats per mans infantils en els murs d'una presó. La protagonista viatja a un planeta acollidor on no hi ha guerres ni odi i que parlen un llenguatge on no existeixen els mots que signifiquen por i no. El narrador ja ha expressat que no li fa por l'Estat. Per tant, l'Estat no et pot vèncer, ni que el tingui a la presó, com va dir el filòsof Sèneca a l'emperador Neró. Tornant al conte, la prota busca una dona molt sàvia, amb un ull al mig del cor i una orella a cada mà, i li demana el secret per a guarir nostre món: escampar un polsim màgic sobre la terra ferida de tant de dolor inhumà. Però això no és més que un conte. En Cuixart és a presó amb tots els altres companys per la por i la prepotència dels que sempre diuen no. I visca la República Catalana. A passar de presentar el roll-up aquest que tenim aquí a l'esquerra. El veieu? Atenció-lo una mica cap allí, home. Perquè la gent... Que diu el cor, plaça Paeria i els cantaires de Ponent seguim cantant per la llibertat de les preses i dels presos polítics i el lliure retorn dels exiliats i exiliades i per la fi de la repressió contra l'independentisme. Això és el que diu el roll-up aquest, que ha estat un disseny genial del Jordi Cebolla. Un aplaudiment fantàstic. Per si algú que passa per aquí no sap de què va això, doncs aquí ho pot llegir. A més, sabem que no estem sols. Si seguiu les xarxes veureu que hi ha gent que continuen tallant la Meridiana. Hi ha els avis i avis de Reus que han recuperat la seva activitat a la plaça del Mercadal, em sembla que és de Reus. Hi ha els de Vilafranca que surten cada vespre. Hi ha moltíssima gent. Per tant, no estem sols, som molts, som moltes. El que passa que també és veritat que la pandèmia ens ha, d'alguna manera, ens ha limitat una mica la capacitat d'actuar i de moure'ns i de protestar, perquè en definitiva el que fem és això, sobretot. Bé, però rotllos, moltíssimes gràcies per ser-hi. Esperem que els Reis ens portin el que li vam demanar l'any passat en una carta al diari. Vam demanar 4 coses als Reis, que era justícia, llibertat, fi de la repressió i no sé què més. Esperem que aquest any ens ho portin, això, aquest any 2021, segur que sí, però amb una condició només, i és que nosaltres hem de seguir empenyent i hem de seguir reclamant-ho i hem de seguir denunciant tota aquesta injustícia absoluta. Si perseverem, segur que ens en sortirem. Si anem sempre endavant fins a la llibertat, segur que ens en sortim. Vull ser lliure, va!